esteu? Mireu, ara que ja arriba la calor farem un experiment del projecte de l'aigua. Voleu saber què necessitem? Veniu. Necessitem aigua. Gràcies. Una cullera. Gràcies. Un recipient. Un tros de drap. També pot ser un mitjó. Gràcies. Sabó líquid, com aquest. Gràcies. Una ampolla d'aigua que he retallat així, d'aquesta manera. I una goma. Si no teniu gomes d'aquestes, també pot ser una goma de cabell. Molt bé, comencem. Mireu, agafaré l'aigua i la cullera i posaré 3 culleres d'aigua al recipient. 1, 2 i 3. I ara posaré 2 cullerades de sabó. 1 i 2. I ara el que faré és remenar-ho. Remenem molt bé, mireu que quedi ben dissolt el sabó, amb l'aigua. Quan ja ho tenim ben remenat, agafem l'ampolla d'aigua i posem el drap aquí, mireu, així. I posem la goma. Ja sabeu que si no teniu gomes d'aquestes, podeu fer servir una goma de cabell. I ens va quedar així. Ara el que farem és treure el tap i mullar-ho al sabó. Agafeu molt i molt d'aire i agafeu bé l'ampolla aquí, així, i ara bufeu tan fort com podeu. Mireu. Mireu quanta espuma! Ja veieu que aquí tothom ho vol provar, Super divertit. Va, Marcel, bufa, bufa! Espero que us hagi agradat el vídeo. Podeu fer tanta espuma com vulgueu.